tutorial que farem en aquesta ocasió fa referència a la construcció de taules i de gràfics per als quals anirem seguint els criteris APA. Per tant, tindrem com dues parts, una dedicada a les taules i una altra dedicada a les gràfiques. És un tutorial relativament senzill, treballarem fonamentalment en Excel i després en Word per a veure com se traslladen taules i gràfiques al Word. Doncs bé, podem començar. Per començar, traurem unes taules a través de les CPCs, unes taules de freqüències. Concretament, anem a veure què pensen els espanyols en juliol del 2022 respecte a la situació econòmica general d'Espanya i respecte a la situació econòmica personal de cadascun d'ells. Per tant, estem en aquestes dues variables. Veiem quines són les etiquetes, 1, 2, 3, 4, 5. Observem que el 8 i el 9 podíem tenir-los com a no perduts en els dos casos. Per tant, anem a la columna de perduts i afegim el 8 i el 9 com a perduts per a que després el tracte. Podem copiar això i pegar en el botó a la dreta del ratolí, copiem i peguem. Comprovem que diu que és una variable nominal, però en realitat són ordinals les dues, ordinal, i per tant les canviem. Doncs bé, ja tenim caracteritzades les dues variables. Aleshores, al menú d'analitzar estadísticos descriptivos freqüències, situem aquí les dues variables de les que volem freqüències, és a dir, les busquem en la caixa de variables, valoración de situación económica general de España, valoración de situación económica personal, marquem que volem una taula estilo APA, no necessitem res més de moment i acceptem. I aquí tenim les dues taules. Situació general d'Espanya i personal. Situació personal. Veiem que ens ha separat els valors perduts per aquí i així els tenim assenyalats. Doncs bé, ens emportem copiar como texto simple la primera de la situació d'Espanya, ens l'emportem a l'Excel que tenim preparat, el que tenim la base de dades, la taula dinàmica, hem estat fent els nostres càlculs de comunitat autònoma, d'edat, etc. La peguem en format text, tal com havia quedat, i anem a per l'altra i la copiem. Copiar, texto simple, i traslladar a la mateixa fulla. Així tenim la informació personal i general, i el que volem fer és una taula en la que tinguem per un costat l'opinió sobre la situació d'Espanya i per un altre l'opinió sobre la situació econòmica personal. I la farem amb les freqüències absolutes i les freqüències relatives en els dos casos. Copiem, control C, peguem, control V baixa, i aquí diguem els valors. Passem al valencià, molt bona, bona, regular, dolenta, molt dolenta. Dolenta, i un total. Traurem un total per a fer la taula. Molt bé, ajustem les amplàries. Espanya se correspon a aquestes dos i anem a combinar les dues cel·les. Per això tenim aquí el menú combinar, combina i centra. Si apretem aquí se centrarà i fem el mateix en personal, seleccionem les dues columnes que se corresponen a les seues dades i les combinem. Aquestes dos també les podríem combinar, donat que fan referència a la mateixa informació, i el que és el títol, les titulacions les podem centrar. Les centrem i si voleu li podem posar ja les negretes. Doncs bé, ara agafem les dades d'aquí, ens quedem amb, deixem els perduts, copiem i peguem.
i el mateix. Control C, control V baixa. D'acord, li fem el format per a que tingui els milers, que queda més elegant quan parlem de nombres d'aquestes característiques. Per tant, obrim nombre, en la caixeta elegim nombre, marquem fer servir separador de milers, li llevem els decimals i ja estem d'acord. Aquest format el podem copiar el format i la peguem a l'altra columna i ja la tenim. Ara fem una suma automàtica i copiem això, control copy, control V baixa, i ara en comptes de tenir aquí aquests valors el que volem és que ens els calcule, perquè clar, aquests estan calculats, este 1% està calculat sobre el total inclosos els valors perduts. Per tant, el que anem a fer és les nostres freqüències relatives, que són n sub i dividit per n gran, que seria aquesta, fixem el número de la fila perquè no canvie i la copiem. I ara que ja tenim calculats aquests percentatges, els copiem com a fórmula, s'apegaran aquí, en el botó de la dreta, els apeguem i ja està. Si arrastrem així al 100% baix. Molt bé, doncs ja tenim una taula. Ara anem a donar-li el format que aconsella APA. Com sabeu, APA és l'associació de psicologia americana i té una pàgina web que teniu en els documents que vos he deixat en l'aula virtual, en el que se dona accés a tota una sèrie de recomanacions per a les publicacions acadèmiques respecte al format del paper, respecte a les citacions en el text, qüestions d'estil, abreviacions, majúscules, itàliques, números, llistes, el llenguatge lliure de biaix, taules i gràfics i figures, referències bibliogràfiques, gramàtica, etc. I en cadascuna d'aquestes tenim informació sobre la font, sobre com fer paràgrafs, parafrasejant, utilitzar els números. N'hi ha versió en castellà que podríeu trobar aquí, en esta direcció que trobeu a dalt, que és com una traducció d'algunes de les coses que apareixen ahí, no totes, però vos pot resultar útil. El cas és que per a les taules el que aconsella, ho podeu llegir allí, és la màxima simplicitat i les mínimes vores possibles, un tipus de lletra que siga sans serif, calibrí podria ser, m'agrada més calibrí light, queden els números com més nets. Després, línies les mínimes possibles, separant els títols per baix i també de la resta de la taula, i després, dintre de cada nivell de capçalera, també hi ha que posar. I després, al final, en la fila que tanca la taula, també se tanca per fora i se tanca per dins, separant el total de la resta de... Doncs bé, ja tenim una taula aquí, control copiar. Esta taula ens la podem endur al Word, tenim un document Word, tenim aquí, simplement és copiem en el botó de la dreta, copiar, i en el botó de la dreta igualment pegar. Podem pegar així, podem pegar imatge, tot dependrà després del sistema que tinguem d'edició. Podem fer qualsevol tipus de pegat. Si el peguem així, és una taula que podem, diguem, formatejar. Si peguem com a imatge, la taula queda fixada, i segons nosaltres ampliem el tamany, ella mateixa va canviar de tamany. Si això, en comptes de fer-ho com a imatge, ho fem com a text, tal qual, aleshores podem anar formatejant, ampliant les files, l'amplària de les columnes, com vulguem.
Recordem que, segons l'APA, aquí tindríem que posar un número, taula 1, i després un títol. Valoració de la situació econòmica. Esta d'aquí tindria que anar en negreta, la posem en negreta. Esta d'aquí, el títol tindria que anar en cursiva, i després al final posem les notes explicatives que calguen, no? En el nostre cas hem de posar la font, que seria el CIS, Estudio 3371, i ja tindríem, diguem, una taula incrustada en el text en el que nosaltres podem anar escrivint l'informe, tant dalt com baix. Anem explicant el que estem veient en la taula, i la taula quedaria així perfectament presentada per a un treball acadèmic. Doncs bé, passem a veure com podem fer gràfiques. Bé, d'aquesta taula podríem fer una gràfica de barres comparant les avaluacions respecte a la situació econòmica d'Espanya i respecte a la situació personal. Si nosaltres, tal com tenim seleccionat, li diem insertar un gràfic, ho fa en tota la informació que n'hi ha. Però nosaltres podem seleccionar la informació que volem que isca en el gràfic. Òbviament, diguem, la columna on està la informació, i després seleccionant amb el control en el Windows i amb el comando en el Mac, podem seleccionar alternativament diferents columnes, sense necessitar que siguin consecutives. Quan ja tenim seleccionat això, aleshores en el menú d'inserció obrim el menú de gràfics i tenim aquí gràfics. Ell recomana, en principi, en el Windows, o podem anar a buscar nosaltres els gràfics que vulguem en tota la sèrie de gràfics que tenim aquí. Com veieu, l'Excel ofereix, diguem, un ampli menú de tipus de gràfic, de barres, de circulars, molts d'ells hem parlat en classe, de dispersió, de superfícies, radials, rectangles, etc. Aquí diguem que per al tipus d'informació que requerim nosaltres, esta sèrie, este tipus de gràfic podria vindre bé, per tant anem a utilitzar este. Simplement el senyalitzem i diem d'acord. El títol del gràfic sempre va fora del gràfic, per tant l'hem de llevar, el seleccionem i el borrem. El tamany i la proporció el podem definir aquí en el format, tenim aquí. Jo soc utilitzar la proporció àurea, per tant podria ser 13 i 21, 13 d'alçada per 21 d'amplada. Això segueix la sèrie de Fibonacci. Podeu fer-los més grans si aneu sumant i fent els emparellaments de la sèrie de Fibonacci. Bé, com deia, en l'Excel hi ha molta possibilitat d'editar el gràfic. Per exemple, en la columna on tenim la informació dels percentatges no volem que hi hagi decimals, donat que estem parlant de xifres relativament elevades, i per tant si punxem dues vegades sobre aquesta línia se'ns obri a la dreta un menú en el que hi ha una sèrie d'opcions que podem anar fent en cadascuna de les zones del gràfic que volem. En el nostre cas, el que volem és canviar el nombre, és a dir, quin tipus de número, perquè el que no volem és que tinga decimals. Molt bé. Una altra cosa que podem fer, senyalant tot, és seleccionar ja des de l'inici el tipus de lletra que volem. Havíem dit que anàvem a utilitzar el Calibri Light. Podem canviar les dimensions de la lletra, perquè en aquest cas, per a una dimensió d'aquest gràfic així, pot ser millor posem un tipus 12, fins i tot 14, perquè se veja bé. En les sèries veiem que no tenen el nom, per tant seria convenient que en disseny de gràfic, en selecció de dades, que està aquí dalt, com podeu veure, ens apareixen, diguem, la informació que està apareixent en el gràfic, ens situem en sèrie 1 i marquem en editar, i aleshores li podem canviar el nom. La sèrie 1 era Espanya,
escrivim aquí Espanya, en la caixeta, Espanya, i d'acord, i observem que ja ha canviat aquí, que ha canviat aquí. En la sèrie 2, marquem sèrie 2 i en l'editar escrivim en la caixeta personal, es posem d'acord i hi apareix personal. Una altra cosa és la situació de la llegenda. Ha d'estar dintre del marc del gràfic, però no necessàriament aquí. La podem posar més alt i fins i tot incrementar el seu tipus de lletra perquè se llisca bé. Podem posar un 18 i així està millor. Aleshores hem guanyat espai per baix i podem ampliar el gràfic, senyalant el gràfic per mig, la zona central, i arrastrant des d'aquest punt fins a baix. Ja tenim, diguem, el gràfic més encaixat dintre d'ell. Ara, veiem que les barres poden canviar els colors. Si nosaltres cliquem dues vegades en una de les barres, podem dir-li que aquest color no ens agrada i que ens agrada més este altre, que és canella de fons 2. Aleshores el seleccionem i mos de tot. Podem fer-lo transparent, més o menys transparent, o fins i tot podem fer-lo en gradat, no? És a dir, que nosaltres podem triar els colors que vulguem, i aquí tenim les diferents gradacions. Diem, havíem triat el color canella, i al final, en la part més clara, anem a posar-li un canella més claret. Este el pujarem una miqueta de to, i aleshores se mos queda una altra cosa que podem fer és ampliar la base. Aquí teniu amplada de l'interval i superposició de sèries. En primer lloc, ens pot interessar que estiguen una al costat de l'altra. Per tant, si reduïm això a 0, si posem així un 0, en aquesta casella d'aquí, veureu que se toquen un i l'altre. I si li reduïm aquest número i posem, per exemple, 50, veurem que l'amplària canvia. Per tant, anem dissenyant el gràfic, com veieu, al nostre gust. Anem a canviar-li el color també de les barres roges, anem a posar-li el gradat també, però en aquest cas anem a utilitzar la paleta dels blaus. La paleta del blau que tindria, començar aquí per exemple, i este d'aquí l'acabaríem aquí. Una altra informació que pot ser interessant per situar en el gràfic és els valors que té cadascuna d'aquestes barres. Per això tenim aquí aquest signe més, que també ens serveix per anar afegint. Necessitem, a veure què necessitem? Necessitem títols d'eixos, necessitem etiquetes de dades, i de moment jo crec que en això tenim bé. Anem a reajustar una miqueta el gràfic perquè al posar-li els títols no se poden veure, perquè els havíem ajustat molt als límits. Per tant, si seleccionem la part central podem canviar la dimensió. Anem a separar un poquet més. No, sembla tot, ho deixem com estava. Què més podíem fer? Podíem canviar-li el tipus de número aquí perquè no disquen tants decimals. Seleccionem i vegeu que se selecciona tota la mateixa sèrie, i aquí en l'últim dels menús tenim número. Podíem posar-li percentatge perquè estiguera més clar i en comptes de 2 anem a posar-li un decimal, i fem el mateix en l'altre. Si no canvieu d'eina, al canviar de columna vos torna a aparèixer en el mateix menú. I reduïm a 1, seleccionem percentatge com a categoria, reduïm a 1 i ja el tenim aquí. Potser aquests números són una miqueta massa grans per estar dintre del gràfic, aleshores anem a inici i reduïm a 10 el seu tipus, a 10 o a 12, a veure quina ens agrada més, a 12 quasi millor, el 1 es queda massa menut, posem el 12 i fins i tot hi podem posar negreta perquè ressalten una miqueta sobre la resta de la gràfica. El títol de l'eix vertical, que seria freqüència,
freqüència en percentatge, ho posem entre parèntesis, i que li podem posar, diguem, una lletra més forta, perquè se veja bé, i título de l'eix horitzontal, que seria valoració de la situació. Valoració, simplement podem posar valoració, i ja posarem en el títol la resta. Havíem dit que aquí la posàvem en negreta i ja està. Podríem afegir més elements, perquè podríem afegir-li quadrícules, podríem posar-li la vertical major i aleshores ens eixirien així separats. D'acord, penso que aquí en l'Excel hem treballat suficientment el gràfic, té les proporcions de la sèrie de Fibonacci, per tant copiem i me n'anem al Word i volem pegar. Clar, si el copiem així, aleshores aquí se'ns apega, si nosaltres diem a pegar, se'ns apega la gràfica amb totes les dades darrere i tal, tota la informació, és a dir, s'apega com si fora un document de Microsoft que porta adherides totes les dades. Això, si el document és llarg, carrega molt el document de memòria perquè aporta totes les informacions. Cada volta que fas un gràfic en la mateixa fulla Excel apega tota la fulla Excel adherida al document Word. Per tant, jo el que aconselle no és pegar d'aquesta manera, sinó pegar a partir d'una imatge. Aleshores, nosaltres que fem és anomenar i deixar la imatge, la deixem en descarregar o en Wigam, li posem un nom, opinió, per exemple, i el deixem. I com este ja l'havia creat, fent proves, li dic que sí, que el reemplace. I aleshores, quan venim al Word, el que li diem és que volem insertar una imatge que està en l'ordinador, o sigui que tenim que buscar per les carpetes i que es diu opinió. I aleshores fixeu-vos que ens col·loca la imatge del gràfic tal qual estava en l'Excel, tal qual l'havíem nosaltres dissenyat. Aquí podem canviar-li la dimensió del text en el text i fer el que vulguem amb aquesta informació. La podem situar on vulguem. Fixeu-vos que aquí apareix un menú que podem desplegar que quan insereixes imatges en el Word te permet que estiguen en línia en el text, com està ara, o que pugui ser rodejada pel text. Jo, si no estem en una situació d'editar un document, diguem en columnes i demés, jo evitaria qualsevol problema i aniria directament en línia amb el text, perquè si no, després els anclatges de la imatge poden anar canviant i a vegades no encaixa bé en el text, resulta més complicat. No sé, faig un exemple. Vegeu que així ha aparegut un angle, perquè ara el que hem de fer és arrastrar la imatge on volem. Com veieu, comença a ser difícil de controlar. Si no eres un professional, pots fer-la més menuda, però jo vull posar-la al costat. Veieu que se pot posar enmig d'un text i salta. Si nosaltres tinguérem així escrits paraules, estaria enmig del text i les paraules anirien per un costat, anirien per aquí damunt, després per aquí al costat, després continuarien. Queda molt bonic, és veritat, però si el que busquem és l'efectivitat, rapidesa i comunicabilitat en un treball acadèmic, la millor manera, des del meu punt de vista, és en línia, que és la manera en la que mai se desquadra. Igual que en l'altre cas, aquí, segons les normes d'APA, necessitem un número de gràfic, un títol, que seria el mateix, valoració de la situació econòmica, i igual que adés, la regla aquí és la mateixa, en negreta el número i en cursiva el títol. I baix el mateix, una font, que seria la mateixa, FIS, Estudio 3371 i elaboració pròpia
pel gràfic. En el cas de dalt no calia, penso que no cal, perquè són els resultats que dona directament la matriu de dades, no? Quan demanes aquesta informació. Ara, per exemple, que m'ha pegat en el Word, estic adonant-me que el tipus de lletra no és negra exactament. Com veieu, està com en un color gris. Si venim aquí, li podem demanar, senyalitzant tot el gràfic, que posa tot en negre. Simplement ara tinc que tornar a guardar, li dono el mateix nom, vull reemplaçar-lo, sí, me'n vaig aquí, borro perquè és una foto anterior, i insertar en imatges des d'aquest dispositiu la imatge d'opinió. I veieu que cap. Espero que hagi sigut d'utilitat. Això significa que quan presenteu treballs en la facultat ja teniu criteris, no es pot dir que no els teniu. Continuarem amb més tutorials. El següent farà referència a les mesures de posició. Per tant, ja tenim freqüències, com fer les freqüències, com tabular-les, com fer gràfics, i el següent pas ja seria entrar dintre la variable a veure com podem operar amb ella i obtenir informació sintètica d'aquesta variable. Doncs bé, fins la pròxima, que gaudiu.